Lluc, capítol 6, versets 39 al 45. Jesús digué als seus deixebles: És que un cec pot guiar un altre cec? No cauran tots dos al clot? El deixeble no és més que el mestre, però tot deixeble, un cop instruït, serà com el seu mestre. Com és que veus la brossa a l'ull del teu germà i no t'adones de la biga que hi ha en el teu? Com li pots dir, germà, deixa'm que et tregui la brossa de l'ull, si tu no veus la biga del teu? Hipòcrita, treu primer la biga del teu ull, i llavors hi veuràs prou clar per a treure la brossa de l'ull del teu germà. No hi ha cap arbre bo que doni fruit dolent, ni cap arbre dolent que doni fruit bo. Cada arbre es coneix pel seu fruit. No es cullen figues dels cards, ni es verema raïm de les bardisses. L'home bo, del bon tresor del seu cor, en treu la bondat, i l'home dolent, del seu tresor dolent, en treu el mal. Perquè del que sobreïx del cor, en parla la boca.